Arriba l'estiu i també les propostes més refrescants del carnet jove. Aprofita'n tots els avantatges del mes de juny. Ets amant del motor? Vine al Gran Premi de MotoGP de Catalunya. Amb el carnet tens un 20% de descompte en les entrades. I del 24 al 27 de juliol també tens un 10% de descompte en les entrades pel Fórmula 1 a València Street Circuit. Afanya't, que no s'esgotin! Torna un clàssic de l'estiu. Ja tens la càmera de fotos a punt? Arriba una nova edició del fotoconcurs. Tens un grapat de premis, viatges, motos, ordinadors i càmeres digitals. Aprofita les ofertes del Pack Jove. Més de 80 vals de descompte en museus, albergs, cinemes i teatres. I també entra al Connecta't a la web del Carnet Jove com a titular del carnet i no et perdis els nostres sortejos. Bitllets d'avió, entrades per la MotoGP, entrades per festivals i molt més. Si t'apassiona el setè art, del 30 de juny al 10 de juliol, amb el Carnet Jove, tens un 2x1 en les entrades del Festival de Cinema Jueu de Barcelona. També tens tarifa reduïda en les entrades del Festival de Músiques del Món Esperanza, a l'Hospitalet de Llobregat. I si el teu fort són els versos, no et perdis el Festival Poesia i Més de Caldes d'Estrac. Ensenyant el teu carnet tens 2 entrades al preu d'una. Estiu és sinònim de festivals. El 25 i el 26 de juny tens una cita al Pop Arp. Gaudeix de 2 dies de concerts a Arbúcies i d'un descompte del 30% en l'abonament. Però això no s'acaba aquí. També tens descomptes al Festival Isaac Albéniz de Camprodon, el cicle de música als Castells, el Festival Internacional de Música de Matadepera i els concerts d'estiu del poble espanyol. El Carnet Jove te'l faran a qualsevol oficina de la Caixa. En trobaràs tota la informació als webs del Carnet Jove o de la LKXA.